Aprendre el català a través de la conversa. Aquest és el principal objectiu del programa Voluntariat per la Llengua del Centre de Normalització Lingüística de l'Hospitalet. Actualment a la ciutat hi ha més de 200 parelles lingüístiques. Aquests voluntaris per la llengua posen en comú les seves experiències durant l'últim curs. És la primera trobada entre voluntaris que organitza el Centre de Normalització Lingüística de l'Hospitalet i no serà l'última. Actualment hi ha 217 parelles lingüístiques funcionant a la ciutat, 44 més que el curs anterior, però encara hi ha aprenents sense parellar. El principal projecte que tenim és aconseguir més voluntaris. De fet, actualment a la ciutat funcionen 217 parelles, tenim uns 116 aprenents aproximadament i uns 60 voluntaris. Per tant, el que voldríem era equilibrar el nombre d'aprenents i voluntaris. O sigui, ens calen persones que parlin català, que vulguin dedicar una mica del seu temps a alguns aprenents que tenen necessitat d'aprendre'l. D'entre els voluntaris per la llengua hi ha els que fan de parella lingüística i els que condueixen grups de conversa a biblioteques, centres municipals, entitats i també AMPAs. A tots els uneix les ganes d'ensenyar la llengua i la cultura catalana. Bé, els grups de conversa per mi han estat bastant nous, però jo porto com 10-12 anys dins el voluntariat per la llengua. El fet d'estar dintre dels grups de conversa va ser perquè el Consorci m'ho va demanar i que entenc que és una de les maneres de poder col·laborar a que la gent nouvinguda moltes vegades, aquests nous catalans, puguin aprendre el català. Coneixement d'altra gent, la satisfacció de veure que hi ha gent interessada en aprendre català i que per tant els pots ajudar i a més aprenc moltíssimes coses. He tingut parelles de Sevilla, de Salamanca i de Hondures en aquests moments. Vull dir que vas aprenent molta cosa, des de gastronomia fins a costums. Per participar al programa de voluntariat per la llengua cal ser major d'edat, disposar d'un mínim d'una hora a la setmana durant 10 setmanes i tenir ganes de parlar.